La companyia de Goll de Gom va néixer l'any 1974 dintre de l'àmbit del teatre universitari. En aquell moment a Catalunya gairebé no existia el teatre professional, el franquisme s'havia encarregat de liquidar-lo i van néixer les anomenades companyies de teatre independent, entre elles de Goll de Gom. De Goll de Gom va créixer i va néixer amb la voluntat de fer un teatre per al gran públic, de recuperar els públics que s'havien perdut, i dos anys després, l'any 1975, es va professionalitzar. Vam començar a fer gires per tot Espanya amb el primer espectacle que es deia No hablar en clase. Després de No hablar en clase vam fer espectacles de teatre amb cançons que cantàvem nosaltres mateixos, els propis actors. Es va fer Antaviana sobre els contes del famós Pere Calders, Nit de Sant Joan, i aleshores vam connectar amb el mestre Joan Vives, que ja tenia experiència en el món del musical, i vam fer grups amb les seves cançons sobre Daurosier. I a partir d'aquí vam descobrir el gran descobriment Gilbert and Sullivan i vam fer l'opereta El Mikado, que vam aconseguir fer-la en català al Festival Mayfest de Glasgow, amb un gran èxit, per cert. La primera vegada que es feia a Anglaterra El Mikado en català. A partir d'aquí volíem fer un musical més gran, una gran producció, i vam parlar amb el Cameron McIntosh, que llavors acaba d'estrenar El fantasma de l'òpera, per demanar-li els drets dels Miserables. Els Miserables ens va dir que tenia que ser tal qual era, la mateixa producció, controlat per ells, el càsting també i tot, i llavors no ens va interessar. Nosaltres volíem fer la nostra pròpia versió dels Miserables. Al tenir el no del Cameron McIntosh vam dir, doncs què fem ara? Busquem un autor clàssic català i fem una obra seva. Vam pensar, donant-li voltes, que l'Àngel Guimerà era el creador més representatiu i vam decidir fer el Maricel, amb un gran èxit. El Maricel, de fet, ha sigut l'espectacle que ha triomfat més a la companyia, s'ha fet 3 vegades, 3 reposicions al llarg de 25 anys. La companyia, amb aquests gairebé 46 anys d'existència, hem fet més de 30 espectacles, hem fet unes 8.000 funcions per Espanya i pel món i hem passat del 4,5 milions d'espectadors. La nostra voluntat és continuar fent teatre musical i el Maricel segurament quan faci l'aniversari de la companyia, que serà el 50 aniversari el 2024, reposarem per 4a vegada l'espectacle. Esperem que el pugueu venir a veure en directe. Per cert, potser us preguntareu què vol dir de Goll de Gom, 2 paraules molt estranyes. He de dir que són 2 paraules inventades pel seu fundador, el Joan Oller.